Molt bona vesprada a tots. Benvolguda i honorable consellera d'Educació, Maria José Català, il·lustríssim secretari autonòmic d'Ocupació, don Santiago Martí, director territorial de Turisme, Cultura i Esport, José Alfredo Pellicer, membres de la Corporació Municipal, premiats i familiars d'estos Premis de Carta Poblament 2012, premiats d'edicions anteriors que també ens acompanyeu, entitats culturals, festives, econòmiques i esportives de Torrent, veïns i veïnes, molt bona vesprada a tots. Vos vaig a citar unes paraules d'un escriptor y poeta francés, de Victor Hugo, y diuen així: la grandeza de un pueblo no se mide por el número de sus habitantes, como no se mide por la estatura la grandeza de un hombre. Va saber definir a la perfecció Victor Hugo el verdader sentit de la paraula poble. La grandesa de Torrent no es mesura per més de 80.000 habitants, sinó per cadascun dels seus 80.000 habitants. I avui, en aquest dia en què fem l'entrega dels Premis de Carta de Poblament, donem verdader sentit a aquestes paraules. Torrent reconeix a 4 homes, 3 homes i una dona i una entitat que han engrandit el poble de Torrent allà on han anat. Eixes persones, i com han dit, també d'alguna manera, al Dino, en eixos valors que són, en part i en si, el que van fer que es crearen estos Premis de Carta de Poblament. I ho engraeixen en eixos valors únics: la formació, la lluita, l'esportivitat, la solidaritat, el progrés, la tenacitat, l'emprenedorisme i l'esforç. Valors que iniciaren allà en el 1248 el que seria el nostre poble, i valors que a dia d'avui siguen igual de presents i són tant i més necessaris. I la raó per la que sempre hem dit que es feien així, en aquest espai d'esta torre, és perquè si des d'ací sorgiren aquells primers torrentins, des d'ací, en aquesta torre, en aquest espai que per ells reduït, és d'on se té que donar el verdader agraïment a les persones i a les que avui es donem aquest agraïment en aquests premis d'entrega de Carta de Poblament. Sou institucions i persones que sumeu i doneu cos a molts aspectes, als estudis, al treball, a l'esforç, a la solidaritat, a algo tan especial com té Amparo. I aquesta edició té aspectes molt especials. N'hi ha somnis, n'hi ha esperances, i al final el que tots voleu és el millor per a Torrent i dur el nom de Torrent endavant. Hauria de fer, tot i que ho han fet al Dino, una xicota reflexió de cadascú d'ells, però tal vegada n'hi ha aspectes únics en aquesta edició que es fan tal vegada un poc especials, no? Crec que d'alguna manera quan el jurat va elegir aquestes 5 persones en aquesta quarta edició no sabien el que d'alguna manera les seues vides estaven d'alguna manera relacionades. Hi ha aspectes, com el dia Pepe, quan li han donat este pack, perquè jo no sé com dir això perquè és un... Donem, però és que vos donem, pareix que és molt, però no és ni la meitat del que vosaltres vau fer per Torrent. I Pepe ha dit, vaig a fer com Matia, com Amparo, vaig a ficar-ho tot junt, perquè Pepe i Amparo són famílies. Però és que hi ha una altra peculiaritat, i si després, quan tots pugueu veure i llegir la trajectòria de cada un dels premiats, n'hi ha un punt en comú entre els d'ells. I d'alguna manera, jo sé que el Pare de Déu sap que vaig a dir, no sé si és conscient, però tant Vicent, com Pepe, com el Dino, són antics alumnes de Montessió. Bien. Que al final es fa unir en un punt en concret, en un moment de la nostra vida. I en aquest punt en concret també està la Casa Caritat, que s'uneix a la vida de Torrent en algo molt important com és aquesta guarderia. D'Amparo Fandos, que poden dir que no s'ha dit, ella és tota una institució en el món de la música i a més va ser una xiqueta especial en un moment i també especial per la seva, com podem dir, Amparo? La teva professió, el teu virtuosisme, una xiqueta que en 4 anys inicià els seus estudis de piano i que molts recorden que en 6 anys ja tocava fer una audició en el cine de l'Avenida i molta gent me ho recorda. Crec que va ser algo molt especial per a tots. Com hem dit, a 6 anys ella ingressa en el Conservatori Superior de Música i la seva vocació en aquesta vida podríem dir que ha sigut l'ensenyança, la seva família i el seu poble de Torrent, lluitant per aquest conservatori que al final aconseguir que tinguérem aquest Conservatori Superior de Música
A d'ella, Torrent li mereix i li deu moltes gràcies. I per això, tal vegada, en una poqueta part, des del Conservatori es crea aquest concurs nacional de piano Amparo Fandos. Jo crec que mai Torrent podrà acabar de donar-te les gràcies per tot el que va fer aquesta xiqueta, que de xicoteta tenia aquest virtuosisme especial en el piano. De Vicent Guaita, a Vicent, jo vos podria dir que per a mi és una persona que ha conegut este any i que d'alguna vegada em va sorprendre. Sorprengué molt aquest estiu en un campus esportiu i que era llamatiu veure un esportista, jugador de València, rodejat de xiquets que a més hi tenen verdadera devoció. I quan el veia, li diria, nos veremos pronto, Vicente. I quan li diria fa un moment a sa mare, que és que n'hi havia molta gent que m'estava demanant que li donaren el Premi de Carta del Poblament. I així es va poder fer en aquest moment el que el jurat, donat les sol·licituds que hi havia i la demanda que havia de gent, li van atorgar aquest premi. Vicent és un jove torrentí que amb esforç i tenacitat ha arribat a tindre el que ell més desitjava, que era poder jugar al futbol. Un somni que va començar en el Col·legi de Montesquieu, com hem dit abans, i que avui realitza com a titular en el València de Club de Futbol. Per a ell l'esport és part de la seva vida i com ell diu, quan jo jugue sols penso en jugar i poder fer el millor que jo sé. De José Manuel Barat. A banda de ser un gran home, podem dir moltes coses que hem dit a nivell acadèmic. És un exemple dins del món de la ciència i la formació i ha fet dins de la ciència i la formació l'ha fet gran, no sol en ell, sinó també per al seu poble de Torrent. José Manuel Barat és una eminència i va despertar la seva vocació també al Col·legi de Montesquieu. I potser en aquest moment que ell decidí que volia fer aquesta carrera no era la seva primera opció, però el que estem segurs és que al final aquesta primera opció o no és la que al final t'ha donat el triomf en la teva vida. Ell en la realitat ho ha donat una bona reflexió al Dino, però també jo crec que hi hauria que ressaltar aspectes que el fan, no sols gran en altura, sinó també gran en persona. Un home que es preocupa per els seus estudiants quan tenen que preparar les seves tesis doctorals, els seus treballs i els seus estudis, però també un home de família, un home en el que avui li acompanya Elvira i els seus dos fills que estan en ell. Poques vegades veurem a Pepe sense anar en Elvira i els seus dos fills, perquè la seva passió és la seva família, el seu treball i els seus estudis. Del Premi Societat i Concòrdia de la Casa Caritat, algú ens uní en un moment donat en un testament i ens cedir aquestes famoses cases que al final van ser per a tots Torrent aquesta guarderia de Casa Caritat. La Casa de Caritat, com ells li agrada dir, la primera ONG del poble valencià. Més de 100 anys. Si fa 100 anys la paraula ONG no existia, entenguem que és una terminologia molt actual. En aquest moment, en el poble valencià, van ser sensibles a una necessitat que hi havia fa més de 100 anys i que segueix havent a dia d'avui amb molta més preocupació i amb molta més capacitat d'intentar donar resposta. La Casa Caritat ho va fer i segueix fent-ho dia a dia, tots els dies de l'any, no tant com mai. Per tant, aquesta Casa Caritat, si sumem tots aquests dies de l'any de més de 100 anys, són molts dies, moltes hores d'ubicació de persones que de forma voluntària, donant part del seu temps, donant una ajuda econòmica o donant algo com pugui ser ajudar a que es pugui fer aquesta llavor, ho han fet i ho segueixen fent. I ho fent així en Torrent, en aquesta guarderia, que dia a dia obri les seues portes de forma gratuïta amb l'ajuda del comitè de Torrent, que sé que treballa molt per aconseguir aquests ingressos per a poder obrir tots els dies la porteta de la guarderia. Gràcies a la Casa Caritat i gràcies al comitè de Casa Caritat en Torrent perquè ens heu fet possible que la Casa Caritat de València estiga també en Torrent i en els nostres cors. De Aldino Fernández, jo us tinc una xicoteta anècdota. Quan el vaig cridar per a dir-li que havia sigut premiat, la veritat és que vaig sentir que deia Aldino està ahí. Després ell m'ha confessat, la veritat és que era algo que jo mai m'esperava, però era molt merescut. Crec que Torrent mereixia i tenia que donar aquest premi a una persona com Aldino, que la seva trajectòria professional
ha sigut no sols des d'aquest moment que es dedica a aquest almacén, sinó que també era un almacén d'una trajectòria familiar que l'ha fet créixer dia a dia i any darrere any, en la constància dels mals temps, els passats i els actuals, i peleant dia a dia. Com han dit, aquesta empresa que cresqué moltíssim l'any 99, juntant-se amb l'IMAT, i crec que per a tots, i com a molta gent, inclús de fora de Torrent, me diuen què és això, o què és eso de Aldino? A vegades no entenen què és un nom. És un nom molt peculiar i les persones sempre me pregunten d'on està aquesta tenda, aquest almacén que es diu Aldino, però que és algo que no sabem el que és i no en coneguem una altra, però és coneguda i reconeguda més enllà de les fronteres de Torrent. I per acabar, m'agradaria acabar en unes paraules de Mahatma Gandhi, que tal vegada potser pareixen que no són les apropiades, però crec que són les més apropiades per a tots y cada uno de ells. Diuen així: cuida tus pensamientos porque se volverán palabras, cuida tus palabras porque se volverán actos, cuida tus actos porque los se harán costumbres, cuida tus costumbres porque forjarán tu carácter, cuida tu carácter porque formarán tu destino y tu destino será tu vida. Crec que vosaltres heu forjat el vostre destí dia a dia per a fer el destí i el present que teniu en aquests moments, ser premis de carta de poblament. Enhorabona i moltes gràcies.